Companys i amics del noi de Canovelles, que va morir el passat dijous a causa d'un accident de trànsit, han organitzat aquest matí un minut de silenci a l'Institut Bellulla per tal de recordar-lo. Fa cinc dies, Hamza Caibor va patir un accident al quilòmetre 12 de la Collada de Parpés, al terme municipal de la Roca del Vallès. El jove de 20 anys, que treballava al Teatre Auditori de Campalots, era molt estimat al municipi de Canovelles, amb aquest homenatge, els seus companys i amics han volgut expressar el seu condol cap a la família, així com recordar-lo al centre educatiu on es va formar. Els companys també intenten ajudar econòmicament a la família del jove, que seguint la seva voluntat vol dur el cos del jove al Marroc per tal d'enterrar-lo al seu país d'origen. Un fet que els suposa un cost de prop de 6.000 euros.